Sí, muy bien. Que ara ho portes tu a Punxona. Sí, sí. Resulta que un amic que viu al poble se van comprar un mas, estaven a la finca i treballant-la, un bancal d'armelers. Se va trobar a un topògraf que estava passejant per prop del seu mas i aleshores se va apropar a ell i li va preguntar què estava fent, per què estava per allà. I aleshores este home li va dir que és que n'hi havia una línia de molt alta tensió que anava a passar per allà. I aleshores es va ficar en contacte amb nosaltres, ell va investigar també, va escriure a Red Elèctrica i es va assabentar del projecte de l'AMAT. I a partir d'ahí comença la plataforma de No a l'AMAT de Vilafamés. El traçat va de Morella, de la subestació de Morella, fins a la subestació d'Almassora. Aleshores afecta a 16 municipis de la província i diguem que obri de punta a punta una cicatriu en tot el territori. Esta línia que està construïda era una línia d'alta tensió antiga que se va sobredimensionar, o sigui, diguem, se va duplicar la seva capacitat sense estudi d'impacte ambiental, passa per al costat de masos, prop de pobles i du una tensió molt més alta del que en principi estava previst. La nova línia substituiria l'antiga i aleshores desmantellarien l'antiga en col·locar la nova. Ara ja no diuen això, ara diuen que això ja no depèn d'ells, que això dependrà del Ministeri i aleshores ells faran el que diga el Ministeri. I vam començar a contactar amb els afectats en Vilafamés. Suposàvem nosaltres en un principi que passaria el mateix en tots els pobles, que anirien creant plataformes, cada poble faria la seva pròpia lluita. Convoquem una reunió en Borriol, una xerrada informativa, i d'allí sorgeix la idea de crear una plataforma d'àmbit que cobrisca totes les comarques afectades. Això s'ho carrega tot, això és una barbaritat. El col·locar esta línia d'alta tensió que travessa tota la província i no s'ha mirat absolutament res, s'ha dissenyat des de Madrid, i jo crec que atenent a factors econòmics. Les persones que sí que eren afectades en un principi no van tindre cap tipus d'informació. Jo crec que és un dels pilars d'aquest tipus de projectes és fer o intentar que la gent s'enteri el menys possible. I la informació, a l'inici sobretot, ha sigut molt opaca. Realment la informació quasi mai arriba per vies oficials o per l'empresa. Red Elèctrica se fica en contacte amb les persones. Vaig oferir els diners, han anat i han parlat amb la gent, oferint-los ja tu te donarem tant d'una torre, a tu que t'afecta pel costat que hi ha un accés tant, i la gent ha acceptat. Jo suposo que a mi no m'he vingut a dir-me, però jo sé gent que ja ha acceptat que li vaig a la torre allí. Però el que fan també és que donen diferents preus als veïns. A tu te'n pagarem 5.000, a tu te'n pagarem 10.000, a tu te'n pagarem... A un no sé si li van oferir 50 euros per torre. I el que fan és que creen en la gent, creen com conflicte ja. Pensem que són torres de 70 metres d'altura i un vol de 25 metres. No és una torre com les que estem acostumats a veure. A part del soroll, hi ha aus que estan protegides. Sí, n'hi ha diverses zones afectades que són CEPA, zones d'especial protecció d'aus. Portem treballant i estudiant les aus rapinyaires des de la dècada dels 80. Però aquest territori té un problema, i el problema molt greu és les torres elèctriques que estan entre les zones de cultiu. El nostre objectiu principal és no sols intentar que vinguin les àguiles, sinó intentar eliminar aquests problemes.
Se calcula a nivell d'Espanya que tots els anys moren al voltant de 50.000 rapinyaires. Això és una barbaritat. Aquesta xifra de 50.000 morts a nivell per any, en Espanya la trasladem a lo que seria el País Valencià, la xifra estem quasi al voltant de 1.000 rapinyaires morts a l'any. De qui és la responsabilitat? Jo ho tinc clar. La responsabilitat és de l'empresa que ha muntat la torre. És un negoci i com a negoci tu tindràs els teus beneficis però també tindràs les teves responsabilitats i les teves pèrdues. Per què tenim que tindre les torres estes elèctriques? Per què ens tenen que ficar ara les torres MAP, que són doble grans de les que tenim així, que són quasi 80 metres d'altitud, que és simplement pel transport? Ninguna persona de Castelló va beneficiar-se d'aquestes torres. Això naix d'un projecte europeu que és el Pla Juncker, per Jean-Claude Juncker, que el que vol és millorar la sostenibilitat del sistema elèctric europeu. El camí que han triat és interconnectar tots els mercats elèctrics de la Unió Europea amb línies de molt alta tensió. No solament s'interconnecta els mercats europeus, sinó que, per exemple, un dels primers trams que s'ha fet de línia de molt alta tensió a l'estat espanyol és un tram submarí que passa per baix de l'estret de Gibraltar, no? Perquè també n'hi ha el projecte de connectar amb el nord d'Àfrica i l'Orient Pròxim. L'interès principal és un interès especulatiu. És un colp molt dur per a nosaltres, no? I especialment per a mi no ho duc bé. Estic treballant ahí baix en el bancal, en l'horta, i mire cap allà i ja estic veient la línia passant per ahí i me fa mal. I aleshores optem per anar-me'n. La red elèctrica te diu que no afecta a la salut ni res, però ningú la vol a sa casa. I Matías li se va declarar un problema molt raro que en aquells anys ja van córrer a Castellón i li van detectar un càncer a l'ull. És que va ser en començar a passar per baix d'esta línia i passar això? Una línea de muy alta tensión, como es este caso, genera una serie de campos electromagnéticos que son, como cualquier otro tipo, dañinos para la salud. Pueden aparecer también y estar relacionados con algunos tipos de tumores, entre otros la leucemia, sobre todo si son niños, porque son más sensibles a este tipo de afectación. Quieren callar que no tienen efectos secundarios cuando sí sabemos que los tienen. Lo que queremos es que los riesgos de esas instalaciones se reduzcan al límite que, por ejemplo, marca la Directriz 1815 del Consejo de Europa. Vas mantindre una reunió en la directora general de Red Elèctrica, que va vindre a ser l'Ajuntament. Vam acabar com el rosari de l'Aurora, aquella reunió, perquè no... Clar, és igual, ells el que volen, l'únic que fan és contraprestacions econòmiques, que vos donarem tant, nosaltres no volem això, nosaltres no volem cap contraprestació econòmica, nosaltres volem que la línia no vagi per ahí. Molta gent afectada no sap que se va fer esta línia i que li va afectar a terrenys seus o al seu mas o el que siga. Després molta gent no sap quin tipus de conseqüències pot tindre. I al final aquestes empreses el que estan buscant és la seva rendibilitat i les persones els importen ben poc. En 2 dies van presentar a l'Ajuntament quasi que 200 al·legacions, va ser la subdelegació del govern, a banda de tots els particulars que van poder portar-les en mà ells allí, en aquests 2 dies unes 200 al·legacions. Resposta, a banda de les al·legacions que va presentar l'Ajuntament, les al·legacions de l'Ajuntament va respondre, Red Elèctrica va respondre dient que res, no ens va acceptar absolutament res, i a les dels veïns no ha respost. L'actual Ajuntament sí que hem aconseguit que igual que el d'Atxaneta i altres, sí que se posicione com lliure de mat. Aquest Ajuntament que jo presidís i els meus companys, mentre estarem nosaltres, estiguem el temps que estiguem, no acceptarem la molt alta tensió per així pel poble. Abans ens anem tots cap a casa,
que signarem que al terme d'Atzeneta es posi una torre. Si la posen, la posaran, però en la nostra oposició total i frontal. Jo pense que les institucions han tingut prou opacitat en el traçat. He notat que no hem fet la força a nivell polític, tal vegada, els ajuntaments que haguérem hagut de fer. Hi ha dues legislacions que s'estan passant per alt. Una legislació és la llei de biodiversitat, en la que transportar de la llei europea ens diu que nosaltres som responsables i l'administració és responsable de la conservació, no sols de l'hàbitat, sinó de totes les espècies, que és, i no s'està fent res. I en el 2007 també n'hi ha una altra legislació, que és la que nosaltres considerem que n'hi ha que utilitzar, que és la de responsabilitat mediambiental. Esta llei de responsabilitat mediambiental, si la llitges, veus tu que les empreses elèctriques són les responsables de les morts d'este. Qui és el que es té que obligar? L'administració. I l'administració no està obligant-lo. Però jo el que no voldria mai és que vingueren els meus fills o els meus nets i me digueren això se va fer quan ton pare estava a l'Ajuntament. No es tracta de que la línia vaig a per ací o vaig a per allà o vaig a per... Però on vaig a va afectar a gent i per on vaig a va afectar a la natura i no és necessària. Aleshores, la lluita és perquè no es faci. Pues jo li diria que sobretot que no sigui una cosa perjudicial per a la salut, que ells són professionals, si ho saben, nosaltres no ho sabem, però els que ho patim sí que serem nosaltres, si és una cosa perillosa. Que se demostrará más fehacientemente. Aquí sí, yo lo afirmo, los efectos dañinos de estas instalaciones, pues por lo menos que la población esté ya prevenida de esto. No podemos esperar a ver el daño para después intentar echar para atrás, porque eso ja no és possible. Molta gent no és conscient de lo que serà tot això, però segurament quan veurem, quan estarà muntat, tots ens lamentarem. Jo sí que estic un poc decepcionada perquè veus que el projecte sembla que continua. La gent com se pensa que és que ja no se va fer, que no se farà, i realment està projectat pel 2020. Nosaltres apostem per un altre tipus d'energia, tenim plaques, i ara que a mi me col·loquen este tipus d'infraestructures, pues me pareix surrealista, no? L'administració no pot estar i mirar cap a un altre costat. L'administració té que aplicar la llei perquè és el responsable i té que ficar els recursos necessaris que estar ahí. I si no és competent, que els polítics se'n vagin o que estiga al cap que se'n vagin. Doncs jo li diria, mira, jo tinc allí unes terres que van les línies al costat, si volen els les regale perquè es posin a viure ells i que es facin una casa baix de les línies que ells faran. I d'ací uns anys, igual ens trobem allà baix a l'hospital, a la unitat de radioteràpia, allà baix. Jo és l'únic que els diria, que vingueren i que visquen ells allí. I que si no es cau la cara de vergonya d'unes persones que fa 400 anys que viuen allí, que han cuidat el territori, que estimen el territori, que opten per un model de vida rural a la seva casa on han nascut els pares i els seus besavis, que ara se'n tinguen que anar